Avui vull parlar-vos d'una situació preocupant que ens afecta a tots i cadascun de nosaltres, la sequera. Com estem comprovant, cada dia les escasses precipitacions produïdes en els últims temps ens estan duent a una situació excepcional. Les previsions de pluja a Catalunya a curt i mitjà termini ens indiquen que l'evolució no serà positiva. Per tant, hem d'estar preparats i ens hem d'avançar per evitar les possibles afectacions. És per aquest motiu que he signat el decret d'alcaldia per crear el grup de treball d'emergència per sequera. Aquest grup estarà format per experts i per representants de la resta d'administracions, perquè hem d'unir esforços per actuar amb més eficàcia. Amb aquest grup podrem donar resposta als criteris i decisions de l'Agència Catalana de l'Aigua i del Govern de la Generalitat, tot compartint previsions, coordinant respostes i preparant millor els nostres serveis municipals. Els barcelonins sempre hem demostrat una gran consciència i per això som una de les grans ciutats amb un consum d'aigua més responsable. Ara ens cal continuar col·laborant entre tots. Per això necessitem la vostra ajuda. En el nostre dia a dia, tots podem col·laborar per estalviar aigua, a casa o a la feina, perquè la pluja arribarà, però fins aleshores és molt important assegurar l'aigua necessària pels usos més essencials. I estic convençut que un cop més a Barcelona demostrarem que sabem afrontar el desafiament de la sequera amb seny i amb solidaritat. Des de l'Ajuntament ja estem actuant amb tots els serveis i recursos per superar-la. Us convido a fer-ho junts. Entre totes i tots estalviem aigua. Entre totes i tots protegim el medi ambient i protegim Barcelona.